I tornem a l'Ull al Dia, ara acompanyats de la Carme Porta, secretària de Polítiques Familiars i Drets de la Ciutadania de la Generalitat de Catalunya. Bon dia. Bon dia. I començarem, com no, comentant el tema més important de la jornada, que ahir va ser justament el traspàs de Rodalies, ja que José Montilla i José Blanco, el president de la Generalitat i el ministre de Foment, han acordat el traspàs de les competències de Rodalies per al proper 1 de gener de 2010. El PSC s'ha mostrat molt satisfet per aquest acord, diuen que és un somni complert, però els altres partits no acaben d'estar gaire d'acord. El CiU creu que el traspàs s'ha fet ràpid i de manera incompleta, el PP titlla la pròrroga d'un engany, però Esquerra Republicana i Iniciativa, socis de govern, han assegurat que ja hi ha data, però ara falta concretar les inversions. Passarà factura finalment aquest acord tan ràpid? Bé, jo tampoc crec que sigui un acord ràpid. Jo crec que portem molt de temps parlant del traspàs i de les condicions d'aquest traspàs. No és ni la primera reunió ni serà l'última. Jo crec que el que s'ha acordat és bàsicament la data i les possibilitats, i que és evident que cal en una negociació és posar terminis, que aquests terminis cal que es compleixin, però que en cap cas ahir es va pactar la forma en què es faria això ni quina seria la fòrmula, perquè en tot cas el propi president de la Generalitat va apuntar 3 fórmules possibles, que és el que s'ha de concretar. I tal com va dir el mateix president, però també els socis de govern, els membres del govern d'entesa, el que és evident és que hem d'anar concretant, i és aquesta concreció en les inversions i en el que traspassen el que realment importa, perquè el que estem acostumats a Catalunya és que ens traspassin coses sense un fons al darrere, i en el cas de Renfe el que és evident és que la xarxa ferroviària està en un estat bastant precari, no només la de Rodalies, però en tot cas la de Rodalies està en un estat bastant precari i no hi ha hagut inversions en els darrers anys. Això vol dir que evidentment hem de concretar com serà aquest traspàs i en quina qualitat serà aquest traspàs, que és precisament el que ara s'ha d'anar concretant, a banda de com es gestionarà tot plegat. Possiblement no estem massa lluny d'altres acords en altres reunions, però el que sí que és important és que hem posat data i possibles maneres, i que el que cal és precisament això, anar concretant, i sobretot el que ens interessa a Catalunya és, torno a repetir, perquè jo crec que és bo reiterar-ho, perquè és important. Sense un bon finançament no hi ha una bona gestió de les coses, i tot i que a Catalunya hem demostrat que sabem gestionar les coses, el que és evident és que també ens cal un bon finançament, i si no tenim mostres com la llei de dependència, on la Generalitat està posant de cada 4 euros 3, etc., quan d'alguna manera l'Estat hauria de proveir segons la pròpia llei. Doncs clar, que no ens passi també el mateix a Rodalies com ens ha passat amb altres temes. Quina seria la millor fórmula per aconseguir un bon acord? Bé, la millor fórmula per aconseguir un bon acord és precisament començar a concretar quines seran les inversions o quines són les possibles inversions en aquest temps, o quin serà el traspàs del finançament per fer aquestes inversions. És a dir, nosaltres el que no voldríem és el traspàs de la xarxa i punt. Nosaltres no volem això, nosaltres volem condicions. És a dir, nosaltres, per exemple, en l'àmbit de la justícia, en l'àmbit de la justícia, en el seu moment, fa molts anys, es va fer un traspàs de les competències, però no en l'organització de justícia, que això segueix depenent de l'Estat, sinó precisament del personal administratiu, de la necessitat de millorar les condicions, és a dir, de tot allò que es fa inversió i de tot allò que crea obligació, i en canvi res en l'àmbit de l'organització, i això crea evidentment uns problemes. De la mateixa manera hem de procurar que sigui un bon traspàs i que les Rodalies vinguin avalades, evidentment amb una gestió pròpia de la Generalitat, com la que reclamem per altra banda a l'aeroport de Barcelona, i per una altra banda un finançament correcte, no dic inclús ni digne, sinó correcte. Estem parlant de necessitats, i per tant això vol dir que el que no pot venir és infraestructures en estat precari i sense un finançament suficient. Per tant, el que necessitem és que l'Estat traspassi tot el paquet. Ara que estem a mig acord de finançament, que s'ha tancat aquest acord com a mínim per l'any que ve de Rodalies, canviarà el model de finançament que intentarà demanar Montilla al president del govern espanyol?
Jo crec que les negociacions del finançament estatutari, diguem, van per una altra banda, o haurien d'anar. És evident que aquests traspassos tenen a veure, perquè tot suma, no? Però el que marca l'Estatut, aprovat pel Congrés de Diputats, i no refrendat d'alguna manera que encara no està, encara ho tenim al Tribunal Constitucional, no? D'alguna manera, encara que sembla que apunta cap a un reconeixement d'algunes coses, però doncs aquest finançament el que ha de fer-se és complir, és a dir, ja va ser una rebaixa respecte al que havia aprovat el Parlament de Catalunya, va ser una rebaixa important, cal recordar qui la va pactar, no? En nocturnitat i alevosia, però el que és evident és que hi ha pendents tots aquests traspassos amb un finançament suficient que evidentment formen part d'aquest finançament global, però la negociació del finançament entenc que ha d'anar en tot cas paral·lela a aquests traspassos, i en tot cas són en base al text estatutari, i llavors aquest text estatutari recull precisament tots aquests traspassos i com es finançarà a nivell global, i per tant tot això ha de comptar, però el que no podem fer és pel traspàs de Rodalies frenar o estar pendents per un bon finançament, i com a mínim no només el millor finançament, sinó a més el reconegut per llei, que és una llei orgànica a nivell estatal i que en tot cas és la nostra llei marc, que és l'Estatut de Catalunya. Llavors el que és evident és que aquest és el cavall de batalla, l'eix principal, diguem, tot l'altre, tot serà de més a més i hem d'anar-ho pactant i hem d'anar negociant aquests traspassos, però el que és evident és que el que necessitem per avançar com a país és un bon finançament suficient i digne. Ara canviem de